Avui us explicarem una història poc coneguda. Bé, poc coneguda ara, però molt coneguda a principis del segle XIX. Avui us explicarem un baiar que la gent l'anomenava l'Àngel Tort. Ja veureu que divertit que és això. El 1262, el papa Urbà IV promulgà que alguns esdeveniments religiosos sortissin al carrer. És així com s'originen les processons de Corpus Christi, com l'exaltació i veneració pública del sagrament de l'Eucaristia. Tot i això, les processons no s'estenen àmpliament per Europa fins al 1316, quan el papa Joan XXII fa una butlla per promoure'n la seva celebració. Des d'un principi, l'estament eclesiàstic barceloní i la Casa Reial Catalano-Aragonesa s'interessa per realitzar una processó que popularitzi l'exaltació del cos de Crist. És, a partir de 1320, impulsat des de la Catedral Barcelonina i la Monarquia, que s'organitza la processó del Corpus Christi de la Seu. Aquesta processó, que s'iniciarà a la catedral i passarà pels carrers més assenyalats de la Barcelona del segle XIV, està farcida de representants eclesiàstics als que després també se li sumaran representants institucionals locals d'altres estaments, com el polític. És una processó solemne, llarga, rígida i d'exhibició, en la que la magnífica custòdia de la catedral es desplaça sobre la mítica cadira regalada per l'últim comte rei de la Casa de Barcelona, Martí I l'Humà, que, en aquelles circumstàncies, feia de baiar de luxe. Lògicament, i amb el pas de moltes dècades, la processó evoluciona i progressivament incorpora un seguici popular amb els gegants de la ciutat, els més antics de tots els que coneixem, conjuntament amb d'altres elements del que ara anomenem cultura popular i tradicional, com l'espectacle de l'ou com balla i, fins i tot, molt més endavant, les mateixes sardanes. La processó de Corpus, doncs, ha estat l'origen de molts balls i elements de l'imaginari festiu i durant molts de segles ha estat la festa major de la ciutat. L'èxit de la processó del Corpus Christi de la Seu va ser tan notable durant tant de temps que segles després la processó s'exporta a les parròquies principals de la ciutat. Aquestes processons, però, se solien realitzar dins dels 8 dies posteriors als dijous de Corpus i, per aquesta raó, s'anomenaven processons de l'octava. És així com, amb personalitat pròpia i feligresos propis, sobretot Santa Maria del Mar, recordeu l'oli de Ramon Casas de 1897, i Santa Maria del Pi, organitzaven processons que rivalitzaven tant entre elles com amb la de la catedral. A partir del segle XVIII, i especialment del segle XIX, la processó de l'octava del Pi, que s'havia iniciat el 1557, va anar prenent molta rellevància. Santa Maria del Pi era la parròquia més extensa a la ciutat i també la més popular. Molts gremis dels més comuns havien establert la seva capella en aquesta església, convertida en catedral del poble. Pagesos, hortolans, tenders, carreters, revenedors enriquien l'ara basílica amb les seves devocions i amb les seves celebracions religioses del dia del seu sant patró, que incloïen festa i xerinola. L'església, doncs, cada cop és més concorreguda. Els gremis i les cofradies competeixen encara més entre elles amb energia i bellesa a l'hora de fer el seu propi misteri de la passió de Jesús. Cada vegada més gremis i més importants tindran representació a la processó i aquests, al seu torn, encarregaran la seva presència a més i millors artistes. A poc, doncs, la processó de Setmana Santa, organitzada per l'Arxicofreria de la Puríssima Sang, es va convertint en la més important de Barcelona i és, en aquest període, que la processó del Corpus del Pi també era seguida per una gran germanor de veïns i veïnes que vivien amb passió la seva popularitat, incorporant un seguici amb els segons gegants més antics de la ciutat i bestiari que ha arribat fins als nostres dies, com la mulassa del Pi o el lleó. Cal assenyalar que és d'aquella època la coneguda cançó que encara ara acompanya els gegants del Pi. El gegant del Pi, ara balla, el gegant del Pi, ara balla pel camí. El gegant de la ciutat, ara balla, el gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Sembla una cançó infantil i innocent, però en realitat
amb poques i precises paraules, marca la diferència entre els dos competidors més ferotges d'una manera de fer i d'interpretar les processons de Corpus. S'acabava d'urbanitzar la Rambla. Els gegants del Pi, populars i progressistes, ballaven pel carrer, camí, a tocar de la gent, mentre que els gegants de la ciutat, de propietat de l'Ajuntament i que desfilaven en el seguici de la catedral, tenien l'exclusiu dret de circular i ballar per l'empedrat del centre de la Rambla, popularment conegut com el Terrat, quedant distants i inabastables per la gent. És en aquest context d'èxit i popularitat que des de l'Església del Pi s'encarrega un nou ballart que sostingui la magnífica custòdia del Pi a un dels millors moblistes de fusta i talles neoclàssiques de Catalunya, l'Adrià Ferran. L'Adrià Ferran construeix un moble i alhora una escultura de fusta tallada i policromada que recorda l'Arca de l'Aliança en la seva base i que incorpora un conjunt escultòric format per dos àngels agenollats que sostindran la custòdia sobre la seva falda. Els àngels miren la custòdia i el gest que han de fer per poder-la mirar amb respecte i reverència fa que s'inclinin cap a un costat fent un moviment de torsió que la gent, sempre atenta als detalls, va acabar batejant com el ballart de l'àngel tort. Tenim la sort d'estar amb l'arxiver de la Basílica del Pi, el Jordi Sacasas. Bona tarda. Hola, bona. Escolta, estem aquí davant d'una magnífica obra de... el ballart que en el seu moment va fer l'Adrià Ferran, un dels millors moblistes i escultors de fusta neoclàssics. Ens pots explicar el context socioeconòmic amb el que es fa aquest ballart i una mica la peça amb ella mateixa? Imagineu-vos que s'ha acabat la passa de la febre groga, el 1821. El 1822, el mateix alcalde de la ciutat que havia... patit tot aquest, i que va fer molt pel tema de la febre groga, juntament amb altres persones de la societat civil i més il·lustrada de Barcelona, encarreguen això per la processó del Corpus. La processó del Corpus del Pi, que era doncs una de les tres principals processons que es feien a la ciutat. El context és molt curiós. L'any abans, per exemple, és el moment del triari liberal, no? L'any abans, a la processó aquesta no hi van els capellans, és una festa totalment civil, i la idea és doncs, el neoclassicisme com a l'art de la il·lustració, l'art de la modernitat. Ells fan aquesta peça una mica per contrastar amb el que es feia a la catedral, l'art gòtic, és l'art de l'antiguitat, l'art de... Hi ha rivalitat, entre la catedral i el Pi, sempre i en Santa Maria del Mar també, no? També, això és habitual. I què ens explica aquest ballar? Doncs el ballar aquest és curiós perquè recorda l'Arca de l'Aliança, amb aquesta idea de recuperació historicista, no? És el quadrat que representa l'Arca, amb els dos àngels, els serafins, que aguanten doncs, el Santíssim Sacrament. La peça, els trets neoclàssics de la peça, per exemple, les vestidures dels àngels a la grega, el tipus de tallat de cabell, el gust imperi, una mica afrancesat, si voleu, amb uns tocs barrocs. Tot això és potser de les peces del neoclassicisme, que ha estat molt poc valorat fins ara aquí a Barcelona, i s'han perdut moltes peces. Però potser és una de les peces més interessants i més importants d'aquest moment. És una llàstima que no estigui restaurada. Com ho podem fer, això? Nosaltres ho intentem. Estem demanant la col·laboració de la gent de la ciutat de Barcelona, perquè em sembla que, independentment que així això sigui del Museu del Pi, és una peça que pertany a tota la ciutat. I estic ben d'acord i aprofitem l'ocasió per animar la ciutadania a que s'interessi per aquesta magnífica peça, a veure si entre tots podem fer que llueixi com lluïa en el moment en el que el seu moblista, el seu escultor, l'Adrià Ferran, el que abans feia en referència, va fer aquesta autèntica peça d'obra d'art. Espero i desitjo que avui aquest singular Camp Fanga, que va parar a l'essència del que són els programes del Camp Fanga, que és explicar aquelles peces de cultura popular que sovint, doncs, quan les veiem, ens passen per alt i que, en canvi, explicades, podem adonar-nos del gran valor històric, cultural, social i artístic que tenen. Fins l'altre.